Eres la llavor d'hivern que covava la vida, la que despertà dins meu per omplir-me d'alegria. I 9 mesos van passar, de pressa, volant sense fressa. Era la llavor d'hivern que cavalcava ara més de pressa. Eres tu, llavor molsosa, saquet d'alegries, manadal, que gruixant estrelles et delies d'amb la cigonya seguir el cavall. I ara plores, a la trona, al teu llitet blau, cotó celestial, que vella embarrat ma joia, instant millor de ma terra la sal. Eres la llavor d'hivern que la neu blanca covava, fins que va obrir-se el cel i caigueres als bracets de la mare. Veig créixer el meu ventre, rodó, ple de brisa de vida matinera, que guarda el dia en què llavor germinarà el sal tota riallera. El primer clam serà un plor, serà el silenci trencat d'albera, on des del gebre el nadó farà seva ma vida entera. Em deixaré dur i l'oferiré pit, llet, regaliment de sa terra, que l'ha guardat dia i nit per veure'l florir a l'hora primera. Res no espero, més que això, que veure'l néixer de ma ventre, d'aquest globus tan i tan rodó, que l'ha fet seu per dar-lo a la terra. Vents, a ulls clubs hi batallem a 2 temps, entre setí i cotó fluix, vents de plou agut, a recordar-me el secret de la vida. Vens i et bressolo, sostenint un cristall de bohem. Tots tres, avui som d'ambre, ens cristal·litzem de sucre cremat. I res, no importa ja, més que descobrir-te.